Acaben d'escoltar la novel·la en 8 capítols, escrita especialment per a la ràdio per Humphrey Stoddard, amb el títol La bèstia adormida. Espero que no s'hagi avorrit massa, senyoreta Mowbray. Oh, gens ni mica. A mi no m'agraden gens aquestes novel·les i tots aquests discursos enfarfegats. El que de debò m'agrada és la música de ball. Oh, i en Gordon no cal dir-ho. Sap, senyoreta Mowbray, sempre que ve el meu germà Gordon ens atabala burxant la ràdio per cercar músiques de ball. El que de debò m'engresca és apagar aquests locutors tibats de parla inflada. Fer-los foradissos amb un girar de dits. Vet-ho aquí. I com n'han dit d'aquesta novel·la? La bèstia dormida. Oh, la bèstia dormida. I per què? Oh, pel munt de bestieses que han estat dient tota l'estona. Vaja, diria jo. Quants capítols ens hem perdut? Ben bé 5, diria. Sí. Aleshores sí que en deuen haver abocat força de bestieses en tots aquests capítols. Es comprèn que aquell home estigués tan enfurismat. El marit, vull dir. El marit qui era? Aquell de la veu gruixuda? Sí, el de la veu gruixuda que va i es dispara un tret. Ai, sí, ben patètic a fer. Massa gruixut. Oh, és com són ells els homes. Patètics sempre. Ui, escolteu-los, els homes. Segur que riuen d'alguna cosa ben indecent. Ui, no, tafaneries i prou. No hi ha res que els agradi més. Ja ho crec que en són de tafaners. Oh, ja m'agrada. Els que no són tafaners no s'interessen gens per les coses del seu voltant. Em convé molt que els meus editors siguin tafaners. Diuen que parlen de negocis. Bona excusa tenen ara amb això, com que els tres són dirigents d'empresa. Jo crec, senyoreta Peel, que vostè hauria de casar-se amb el senyor Stanton. Oh, jo? I per què? Oh, fora el més convenient. Formarien una parella perfecta. Els tres matrimonis, tots ben enamorats. Ho he estat pensant durant tot el sopar. T'ha tocat, Owen? Fins i tot jo em casaria amb el Charles Stanton, encara que només fos per entrar en aquest cercle encisador. Oh, quin grupet tan perfecte que formen tots vostès. De debò? I tant, o no? Un grupet perfecte. Quin fàstic. Oh, de fàstic res. Un grupet encisador. Una mica embafador, diria jo. Sí, com les novel·les de Dickens o les postals de Nadal. Oh, coses ben exquisides. Massa bones pels temps que vivim. Ves, quines ganes. No la feia tan pessimista, senyoreta Murray. Ah, no? Això és perquè no llegeix les crítiques als meus llibres. I té l'obligació de fer-ho, si treballa pels meus editors. M'encaixaré als tres directors de seguida que vinguin. Doncs sí, sóc pessimista. Oh, però això no té res a veure amb vostès, eh? Aquí s'hi està molt bé. Sí, vam trobar un bon indret. Hem estat de sort. És esplèndid. Em va saber greu haver-me enderat. Oh, Sap? És que ara ja no treballo aquí, a la impremta. Ara m'estic a les oficines de la ciutat, però vinc sovint. Sempre que puc. oh, i tant que sí. Ja m'ho imagino, aquí s'hi ha d'estar molt bé, tot tan ben decorat. Oh. Sí, bastant bufó. Ara que tots plegats deuen enyorar molt el seu cunyat, suposo. Vivien vostès, oi? Vol dir el germà d'en Robert. En Martin. Esclar, en Martin Kaplan. Aleshores jo era a Amèrica i no vaig saber ben bé què havia passat. Alguna cosa ben desagradable es veu. Oh, ja l'he feta. Ha estat una relliscada, oi? Oh, no, res d'això. Va ser un mal moment, però ara ja ha passat. En Martin es va disparar un tret. Oh, D'això el va fer el juny passat, va fer un any. I no va ser aquí, ja veu, sinó a Fallows, a més de 30 quilòmetres, al xalet que havia llogat. comprenc. Mala cosa. Jo només havia coincidit amb ell un parell de vegades, però sempre em va semblar un xicot molt trempat i de bon tarannà. I era molt ben plantat, oi que sí? Sí,
molt ben plantat. Qui és el ben plantat? Tu segur que no, Charles. Podem saber qui és o és un d'aquests grans secrets que porteu entre vosaltres? Parlaven de mi, n'estic segur. Ai, Betty, com has permès que parlessin de mi en un to tan adelerat? No et fa vergonya, menuda? Ai, estimat, em sembla que la tafaneria masculina i el brandy t'han engrescat massa. Vens galta vermell i cara inflat, fet un autèntic empresari. Em sap greu haver fet tard, Frida. Ha estat per culpa del poca vergonya del teu germanet. Oh, quina n'ha fet ara? Volien passar-se tot l'original de la novel·la de Sonia Williams i li hauria pogut fer mal. Vostès, els novel·listes, sempre són motiu de conversa. Ja ho veu, senyoreta Mowbray. Sí, ja me n'adono. Precisament els deia que tots vostès formen un grupet encisador. Això fa de bon sentit. Sí, han estat molt de sort. No tot ho ha de fer la sort, no tot ho ha de fer la sort, senyoreta Mowbray. El que passa, sap, és que som gent de bon tarannà. Tret de la Betty. És tota una petita salvatge. Això és perquè en Gordon no l'ha sacsejada prou encara. Ho veu, senyoreta Bill? És el que li deia. El senyor Stanton és l'autèntic solter cínic. Però li falta alguna cosa per lligar del tot amb aquest conjunt, no li sembla? La senyoreta Peel no és qui per donar una resposta. Ens han donat per anar-se a l'oficina de Londres. Però vinc aquí, tan bon punt m'ho demanen. El que jo no sé és si ve aquí per en Robert o per mi. Tanmateix, les nostres dones es posen geloses, oi? Sí, esgarrifosament gelosa. Vejam quins guirgalls ronden l'aire d'aquesta nit. Algú m'ho sap dir? Oh, no, Gordon, no la tornis a engegar. Tot just l'acabem de pagar ara. I què heu sentit? L'últim capítol d'una novel·la radiofònica. Es deia La bèstia adormida. Per què? Oh, no ho sabem pas, no ho hem esbrinat. Tractava de no sé què, d'unes mentides i d'un home que es dispara un tret. Són divertits aquests del BBC, oi? Sabeu? Em sembla que ja he descobert el sentit d'aquesta història. La bèstia adormida era la veritat. I l'home, el marit que s'entesta a buscar-la. Tenia tot el dret de buscar-la. Vols dir? No ho sé pas. Trobo que és una idea força encertada. La veritat és una bèstia adormida. El cert és que passem gran part de la nostra vida dient i representant mentides. Oh, però què hi podem fer? Jo sempre dic mentides, a totes hores. I tant que en dius, estimada, i tant! És el secret del meu encant. Sí, ja m'ho imagino, però ara estàvem tractant temes molt més seriosos. Jo crec que la veritat cal treure de fora. És més saludable. Em sembla que a mi la veritat, si fa no fa, és tan saludable com passar un revolt perillós a 100 per hora. Sí, i a la vida n'hi ha molts de revolts perillosos. Oi, Charles? Pot ser molt bé que n'hi hagi, si no has sabut escollir el camí adequat. Mentir o no mentir. Què en penses d'això, Olwen? Tu aquí representes el seny. Estic d'acord amb tu. Em sembla que és perillós dir sempre la veritat. Hi ha veritats i veritats. És el que penso jo. Hi ha coses i coses. Calla, Gordon. Continua, Olwen. Sí, endavant. Bé, l'autèntica veritat. Aquella que arriba fins a la cosa més insignificant, la que no amaga res de res. No fora perillosa. Imagino que aquesta és la veritat de Déu. Però allò que la gran part de la gent entén per la veritat, allò que l'home de la novel·la radiofònica considera la veritat, només és mitja veritat. No diu allò que passa a l'interior de cadascú. Només revela un seguit de fets que estaven amagats i que potser hauria estat millor que haguessin continuat amagats del tot. No és un material de fiar. Exacte. Com les porqueries que els tribunals furguen de dins un acusat, oi? Sí. On eres? On eres la nit del 27 de novembre de l'any passat? Contesta, sí o no? Gordon. No m'ha convençut, senyoreta Bill. Podria estar d'acord amb el que vostè en diu la mitja veritat. Els fets, però... I jo? Jo també m'hi apunto. Tu? Segur que sí. Tot això què vol dir, Frida? Tot i res. Canviant de conversa. Què voleu veure? Les begudes, Robert? I cigarretes? Aquí no n'hi ha. Aquí sí.
Senyoreta Mouners? Oi, no, cigarrets no, gràcies. Owen, una cigarreta? Ai, ja l'havia vist, aquesta capsa. Fa una musiqueta, oi? A veure si me'n recordo. Sí, toca aquell balset. Oh, oi que sí, aquell... Oi que és divertit? No és possible que te'n recordis d'aquesta capsa, Owen. No la podies haver vist. És la primera vegada que la trec. Pertanyia a... Vaja, a una altra persona. Pertanyia a Martin, ja està. Ell me la va ensenyar. No te la va poder ensenyar. No la tenia encara l'última vegada que la vas veure. Com ho saps, que no la tenia Frida? Això no fa el cas. Ho sé. En Martin no va poder ensenyar la capsa al Owen. No va poder, No, potser no. Dec estar confosa, suposo. Dec haver vist una capsa com aquesta des de veure un. I jo li he adjudicat a Martin. El pobre, li agradaven tant aquesta mena de coses. Molt bé. Seré una mica aspre, però sé que no em faràs cabal. Te n'adones que de cop has deixat de dir la veritat? N'ets conscient, oi? Estàs convençuda que aquesta és la capsa que et va ensenyar el Martin, de la mateixa manera com la Frida està convençuda de que no ho és. I això és important? Gens ni mica. Intentava cercar música de ball, però aquest estri ha decidit no funcionar. Doncs més val que no segueixis burxant. Ei, no es cridassis en Gordon. Cuida't amb tu, doncs. No, suposo que no té cap importància, Olwen. Però després del que hem estat dient, aquesta situació resulta força estranya i intrigant. Sí, és el que jo estava pensant. És terriblement intrigant. Oi, què passa amb aquesta capsa de música, si us plau? Doncs és ben senzill. No corris tant, Frida, no ho és gens de senzill. Però no veig quin interès pot tenir parlar-ne justament ara. Ara sí que no et comprenc. Ni jo tampoc. Comences dient que aquesta no és la mateixa capsa que vas veure i ara dius que no té res de senzill, com si a dintre s'hi amaguessin grans misteris. Em sembla que vols amagar-nos alguna cosa, Olwen, i això no lliga amb tu. Era aquesta la capsa que tenia en Martin o no ho era? A la merda, la capsa! Home, Charles, només volíem saber. Ho sento. Avorreixo aquestes capses amb aquestes musiquetes que us agraden tant. Deixeu-ho córrer. Ah, això, deixeu-ho córrer. I en Martin també. Ell ja no hi és. Nosaltres, aquí dins, ben arrapats i calentons, formem un grupet adorable. Calla, Gordon. No vull que parleu d'en Martin ni de res del que era seu. És de mal gust. Ell és mort. Bé, però no cal que et posis histèric, tampoc, Gordon. Qualsevol a sentir-te parlar es creuria que Martin era propietat teva. Ui, no, això sí que no. Mai ningú va posseir en Martin. En Martin es pertanyia a si mateix. Sabia el que es feia. I tot això què vol dir, Frida? Vol dir que ja he fet prou la beneita, que vosaltres no pareu de dir ximpleries? I que em sembla que d'aquí una estona em vindrà mal de cap. Ja has acabat? Et sembla poc? Què deies, Frida? Hauria preferit que no haguessis estat tan absurdament persistent, Robert. Però pel que fa a la capsa de música, tot és ben senzill. La vaig agafar juntament amb d'altres coses que varen treure del xalet d'en Martin. Ara bé, resulta que l'última vegada que l'Owen va estar al xalet de Fallosen va ser una setmana abans que morís el dissabte aquell que hi van amarar tots. Us heu de recordar. Va ser primers de juny. I tant. Quin dia aquell. I quina nit tan meravellosa, oi? Va ser aquell dia que vam instal·lar-nos hores i hores al jardí i en Martin escarnia la gent que passava per tots els voltants, eh? Sí, com aquella senyora tan alta i prima que sempre deia «Vostè m'ha captat?» No recordo d'haver-m'ho passat mai tan bé com aquell dia. Mai més en tornem a viure un com aquell. Sí. Va ser un bon dia. Encara que no comprenc, Gordon, per què això t'ha de fer excitar tant. Ni tu ni ningú. Sembla que en Gordon ha decidit posar-se histèric cada cop que ho anomena Martin. Sospito que la culpa és del brandy d'en Robert i d'aquestes enormes copes que el fan pujar al cap. I on l'haurien de fer pujar, doncs, oi? El cas és que el primer dissabte de juny va ser l'última vegada que l'Olwen va ser al xalet d'en Martin. Sí, i jo sé que aleshores ell encara no tenia la capsa de música. Ens l'hauria ensenyat d'haver-la tinguda. El cas és que jo tampoc recordo haver-la vista mai al xalet. O sigui que... Olwen, Sóc aquí. què vols dir amb això de soc aquí? Ets una criatura, Robert. Vull dir que, en tot cas, no sóc a l'estrada dels testimonis. Espero. Oh, no, això fora de molt mal gust. Olwen, recorda que aquell no va ser l'últim dia que vas estar al xalet. Tu i jo hi vam tornar l'endemà per ensenyar unes aquarel·les a en Martin. Sí,
Sí, és veritat. Però tampoc recordo que ens ensenyés la capseta. De fet, jo no l'havia vista mai. Ni jo l'havia vista mai tampoc. I espero no tornar-la a veure mai més. Oh, tant enrenou per no res. Jo no ho asseguraria, Stanton. Però serà millor que et digui, i a veure si així acabem d'una vegada, que en Martin no va poder ensenyar a ningú la capsa de música aquell cap de setmana, perquè encara no la tenia. Em sembla, Frida, que tu saps moltes coses pel que fa a la capseta. És el que pensava jo ara. Com és que sobre això en saps tantes coses i n'estàs tan segura? Jo sé per què. Tu li vas regalar. De debò, Frida? Sí, jo li vaig regalar. És això. No vull dir que sigui estrany que tu li regalessis una capsa de música. Res no t'ho impedia. Però el que trobo estrany és que mai me n'haguessis dit res. Quan li va regalar? I d'on la vas treure? També això és ben senzill. Recordes la vigília del dia aquell fatídic? El dissabte aquell. Tu vas quedar-te a la ciutat. Jo vaig venir al camp a passar el dia. Vaig descobrir la capsa de música a la botiga de Caltrop. Era original i no massa cara. Així que vaig decidir comprar-la per Martin. I els de Caltrop li van enviar en Martin a Farosen, de manera que ell no la va tenir fins dissabte. Això. Bé, doncs, ja està. Ho sento, Frida, però això no és tan senzill com sembla. No oblidis que jo vaig passar el matí del dissabte amb en Martin. No hi veig la relació. Doncs que jo era amb ell, quan va arribar el carter, amb el correu del dia. Recordo perfectament que en Martin va rebre un paquet de llibres d'en Jack Brookfield. Sí. No he oblidat res d'aquell matí, com vosaltres tampoc no ho hauríeu oblidat, si haguéssiu tingut de passar per la requisitòria policial que jo vaig haver de viure. Doncs no va arribar cap paquet, amb cap capsa de música, Frida. Això vol dir que el paquet hauria arribat amb el correu de la tarda. Quina pega hi ha? Cap pega, Frida benvolguda. Tret de que a fa l'auset, el correu no lliura paquets a la tarda, Frida. I esclar que el lliure. No. I tu com ho saps? Ho sé perfectament perquè en Martin sempre es planyia d'això i sempre deia que li arribaven en retard els llibres i els originals. En Martin no podia rebre la capsa de música al dematí perquè jo era amb ell quan va obrir el correu. Ni tampoc la podia rebre a la tarda perquè a fa l'auset, el correu no lliura paquets a la tarda. Em sembla, Frida, que la capsa de música li vares portar tu. Tu, en persona. Contesta. Li vares portar o no li vares portar? És boig, Gordon. Potser sí, però no oblidis que has estat tu qui ha començat. Contesta. Li vares portar o no li vares portar? Bé, si tant us interessa, sí, li vaig portar. Frida, tal i com em pensava. Però, Frida, si és que vas anar al Saret a veure en Martin quan Gordon ja era fora, vol dir que tu vas ser l'última que el va veure ben poques hores abans que es disparés. Sí, el vaig veure entre l'hora del te i el sopar. I com pot ser que no m'hagis dit mai res de tot això? Per què no vas anar a la policia durant la investigació? Qui sap si hauries pogut presentar alguna evidència? Sí, ho hauria pogut fer, però per què? De què hauria servit? Ja n'hi havia prou que en Gordon hagués de passar aquell treball. Aquell infern, voldràs dir. D'haver pogut ajudar en Martin ho hagués fet. Però ell a ningú el podia ajudar. És veritat, té tota la raó. Sí. En això et comprenc. Però a mi per què no havies de dir-m'ho? Per què havies de guardar-t'ho per tu sola tot aquest temps? Has estat l'última persona que va parlar amb en Martin. De debò va ser l'última persona? Cau pel seu pes? I què passa amb l'Owen? Esclar. Ella va veure la capsa de música. Això, la capsa de música. En Martin no va tenir aquella capsa fins aquell dissabte a la tarda després del te. I l'Owen assegura que ell li va ensenyar. No, no ha dit això. Ha dit que era una altra capsa. Au, va, perquè no ho acceptem com a bo i ho deixem estar d'una vegada. Oh, no, senyora Whitehouse, de cap manera. Sí, deixem-ho estar, no val la pena insistir-hi tant i tant. I jo li faig costar. Doncs jo no. Vaja, Robert.
Ho sento, Betty. Després de tot, tu no hi tens res a veure i no pot fer-te cap mal, però en Martin era el meu germà i tinc tot el dret d'assabentar-me. Sí, Robert, en tens el dret, però quina falta et fa saber-ho justament ara? No li fa cap falta. Però tampoc li feia cap falta que m'escorcollés a mi amb l'aprovació de tots els que sou aquí. És clar que tractant-se de tu, Owen, no tinc el més mínim dubte que serà molt més suau. I tot això què vol dir, Frida? Tu no comprens res, Robert. Serà millor que ho reconeguis, Owen. En Martin et va ensenyar la capsa, oi que sí? Així que tu el vas veure. Tu vas ser al seu xalet aquell dissabte al vespre. Sí, hi vaig anar. Després de sopar, cap allà a les 9, la nit d'aquell dissabte. Tu també vas ser-hi? N'hi ha per tornar-se ximple. Primer Frida, després tu. I cap de les dues m'havia dit ni una sola paraula. Ho sento, Robert, jo no podia. Però què vas anar a fer? Jo estava preocupada per una cosa. Una cosa que havia sentit dir. Hi ha dies que em preocupava i finalment ja no vaig poder aguantar més. Calia que anés a veure en Martin per preguntar-li. Per això vaig anar a Fagausen. Vaig sopar alguna cosa pel camí i vaig arribar al xalet que eren gairebé les 9. No em va veure ningú. Ni quan vaig arribar ni van tornar-me'n. Ja sabeu com n'és de solitari aquell indret. El mateix que Frida. Vaig pensar que no serviria per res de bo explicar-ho a la policia. I per això no ho vaig fer. I ja està. No pots desentendre't així com així. Tu vas ser l'última persona que va parlar amb en Martin. Hauries de saber el que va passar. I ara ja ha passat, Robert. Deixem-ho estar, sisplau. A més, estem atabalant a la senyoreta Mowbray amb aquesta ximpleria. No, de cap manera. Jo m'ho estic passant d'allò més bé. I no volem parlar-ne més. Oi, Frida? No hi ha res de què parlar, ja ha passat. Mira, necessito que m'ho expliquis. La teva visita d'aquella nit en Martin tenia res a veure amb coses de l'empresa? Robert, Has dit que sisplau. estaves preocupada per no sé què. Robert, ja n'hi ha prou. Ho sento, però em cal saber. Aquesta preocupació teva tenia res a veure amb el robatori d'aquelles 500 lliures? Per l'amor de Déu, què hi tenen a veure ara aquests diners amb tot això? No comencis a furgar una altra vegada. En Martin ja no hi és, deixa'l tranquil, sisplau. No parlem més d'aquests maleïts diners. Oh! Tranquil, Gordon. T'estàs comportant com una criatura histèrica aquest vespre. Ho sento. I jo, dispensi, senyoreta Mowbray. No passa res. Però si no s'han d'enfadar, crec que ja se m'ha fet molt tard. No, encara és hora. M'han dit els Patterson que enviarien el cotxe a buscar-me. Volen preguntar si ja ha arribat? Sí, l'he sentit arribar quan acabàvem de sopar. I li he dit al xofer que s'esperés a la cuina. Molt bé. Vaig avisar-lo. Gràcies. De debò que se'n vagi? Sí, me n'haig d'anar. S'ha fet molt tard. Els Patterson viuen molt lluny. Hi ha gairebé mitja hora llarga fins a casa d'ells. I no voldria pas que pensessin que el seu xòfer i el cotxe estiguin fins tan tard fora de casa. No, me n'haig d'anar. Oh, però ha estat magnífic tornar-los a veure tots vostès. És que formen un grupet tan perfecte. Senyora Whitehouse. Bona nit. Senyora Whitehouse. Senyor Stanton. Owen. Em sembla que té l'abric a la meva habitació. Ara li baixo. Ai, gràcies. He sentit a dir que s'ho va passar molt bé a Amèrica. Oi, fantàstic, va ser fantàstic. Oh, ja era hora, és insuportable. Sí, per Déu, sento però no aguanto aquesta dona. Em recorda la professora de matemàtiques que tenia d'hores d'ells. Mai m'he refiat massa de les teves matemàtiques, Betty. Una copa, Gordon? No, Mercè. És curiós, però haig de reconèixer que, com a novel·lista, no està gens malament. No és d'aquelles que fa unes obres que ens les prenguis de les mans, no. Però com a novel·lista és bastant bona. Per què serà que els bons novel·listes tenen sempre algun tret desagradable? No t'ho sabria pas dir, però jo no posaria la senyoreta Mowbray a la llista de les bones novel·listes, Stanton. No, una bona tafanera, això és el que és. Ho és. En té l'anomenada, per això hauria valgut més que tots plegats haguéssim callat. Guarnirà aquest embolic de la capseta i d'aquí una setmana ho sabrà tot. Per començar, aquesta nit els ho explicarà als Patterson. Ha estat un bon turment per ell haver-se'n d'anar sense saber el final. No se n'haurien anat si hagués pensat que podia assabentar-se'n d'alguna coseta més. Ha aconseguit un bon començament. Estic segur que si demà comença a escriure una nova novel·la,
Tots nosaltres en serem els autèntics protagonistes. Doncs pel que fa a mi, haurà de deixar anar molt la seva imaginació. I per mi? Potser inventi per nosaltres uns vicis horribles, Betty. Amb el que ha sentit, ben poca cosa podria fer. Perquè després de tot, per què Frida no podria comprar una capsa de música per en Martin? O per què Olwen no podia anar-lo a veure al seu xalet? Sí, per què no? Ui, eres aquí, Olwen? No me n'havia donat. Olwen, puc fer-te una pregunta? Després de tot, jo encara no he preguntat res a ningú. Pregunta. No sé si et contestaré. M'hi arriscaré. Olwen, tu estaves enamorada d'en Martin? No, gens ni mica. És el que jo em pensava. Si t'he de ser sincera, fins i tot em desplaïa. Sí, és el que jo creia. Va, bestieses. Això no m'ho crec, Olwen. En Martin no et podia desplaure, ni a tu, ni a ningú. Tenia les seves coses, com tothom, però l'havies d'estimar perquè era en Martin. És a dir, el teu Déu. No ho sabíeu? En Gordon l'adorava, així, tal com sona. Bé, Oi que sí, estimat? era una persona fascinant. I val a dir que força intel·ligent. L'empresa no és la mateixa des que ell no hi és. És veritat. Oh, només faltaria. Ara anem a abocar-ho tot. Oh, no, Robert, sisplau. Ben molt, però ara vull conèixer la veritat. Hi ha alguna cosa molt estranya en tot això. Primer Frida va veure en Martin i no diu ni una paraula. Després vas tu a veure'l i ni una paraula tampoc. No m'agrada gens. Què heu estat amagant les dues tot aquest temps? Em sembla que ja ha arribat l'hora de que algú comenci a dir la veritat, només que sigui per variar. És que tu dius sempre la veritat, Robert? Ho intento, si més no. Noble amic, no esperis gran cosa de nosaltres, pobres mortals, i perdona les nostres febleses. De quines febleses parles? Les que més t'agradin, Frida. Comprar capses de música, posem per cas. És evident que aquesta era una debilitat. O fer-ne un ús excessiu d'aquests xalets a ple camp. Jo diria que d'això, en certes ocasions, també se'n pot dir debilitat. Et refereixes al xalet d'en Martin. Ben poques vegades hi era. No em referia precisament al xalet d'en Martin. Crec que era un altre xalet el que em preocupava. Diria que era el teu. Ara sí que no et comprenc. Vejam, a què ve tot això? Ara comences tu, Stanton? Déu me'n guard. No. Vull arribar al fons del cas Martin i vull que sigui ara. Vols engegar una altra requisitòria policial? No fora necessari si haguessin dit la veritat quan van fer la primera. Et toca parlar tu, Olwen. Va ser l'última que vas veure en Martin. Per què el vas anar a veure, vejant? Va ser per culpa dels diners? Sí, va ser per això. És que sabies que en Martin els havia pres, No, però pensaves que sí. pensava que podia, molt ben ser. Sou uns autèntics podrits, si realment penseu això. Gordon, ara sóc jo la que se'n vol anar a casa. Tant d'hora, Betty? Si m'estic una estona més aquí, m'agafarà mal de cap. Me'n vaig a casa, a dormir. Està bé. Espera un moment. Puc acompanyar-te jo, Betty, si en Gordon es vol quedar. No. En Gordon vindrà amb mi. Està bé, ja vinc, però espera't un moment. T'he dit que me'n vull anar ara mateix. Porta'm a casa. Què et passa, Betty? Jo què sé. Es veu que sóc una beneita. Està bé. Anem-nos-en. Jo també vinc. Vaja, Betty, em sap molt de greu si tot aquest embolic t'ha arruïnat. No té res a veure amb tu, tanmateix. Robert, no pots deixar-ho tot tal com està. No pots deixar-ho córrer. Bé, deixaré els noiets a casa i torno de seguida. Sí, serà una bona idea. I ara, Olwen, em diràs exactament com va ser que decidissis anar aquella nit a veure en Martin i parlar-li dels diners? Tots els que som aquí direm tota la veritat. Sí? Això és el que vull. I tu, Frida? Sí, bé, sí, no em preocupa. De què es tracta? Bona forma d'entrar al joc. De debò, no? Veuràs. Jo a vegades sóc una dona estranya. Encara no em coneixes prou bé. Tu és qui ha començat, Robert. Et toca a tu. Diràs tota la veritat? Per l'amor. Sí, esclar que la diré. Avorreixo tots aquests estúpids misteris, però no em toca dir. Jo t'he fet una pregunta que encara no m'has contestat. Sí, ja me'n recordo, però abans vull preguntar-te una cosa.
esperat molt de temps per fer-te aquesta pregunta i no he tingut mai l'oportunitat. Potser és que no m'hi he vist mai amb cor. Bé, ara tant se val. Cal que te la faci. Robert, vas ser tu qui va prendre els diners? Que si jo vaig prendre els diners? Sí. Esclar que no, ets boja, Olwen. Si jo ho hagués fet, creus que li hauria carregat el mort al pobre Martin? En Martin els va agafar, esclar que sí. Tots ho sabeu. He estat ben beneita. No ho entenc. Estic segur que sabies que en Martin els havia pres. Com pot ser que durant tot aquest temps hagis sospitat de mi? Sí, malgrat tot ho he pensat. I no solament ho he pensat, sinó que m'ha estat neguitejant durant tot aquest temps. I això per què? Per què? Maleït siga. Això no té cap sentit. Podia haver agafat els diners. Suposo que tots som prou capaços de fer-ho si les circumstàncies ens hi empenyen. Però per res del món ho hauria fet que un altre, i molt menys el meu germà, hagués de carregar la culpa. Però com pots pensar que jo fos capaç d'una cosa com aquesta? Em creia que eres una bona amiga, Olwen. Una de les meves millors amigues. Val més que ho sàpiga, Robert. Oh, no, Frida, sisplau, no. Per què no? Què hi fa? Val més que ho sàpigues. Em desconcerta que siguis tan sec. Olwen no és precisament una bona amiga. És clar que ho és. No, no ho és. És una dona enamorada. I això és ben diferent. Fa anys que es va enamorar de tu. Frida, no tens perdó, ets cruel, cruel. A mi no m'ho diguis. Era ell qui volia la veritat? Doncs ja la té. Se creu, Olwen. Suposo que he estat ben beneit. Hem estat sempre uns bons amics. I jo sempre t'he apreciat, sincerament. Prou, prou. Frida, això no t'ho perdonaré mai. No tenies cap dret a dir-ho. És veritat o no? Volies la veritat, Robert. Doncs ja la tens. Una part, si més no. Owen està enamorada de tu des de fa molt temps. No sé ben bé des de quan, però jo me'n vaig adonar farà un any i mig. Les esposes, normalment, s'adonen d'aquestes coses, saps? I no només això. Ara et diré tot allò que fa temps tenia ganes de dir-te. Ets ben beneït de no haver-te adonat per tu mateix i de no haver correspost al seu amor i de no haver pres una determinació abans d'ara. Quan algú t'estima d'una manera semblant, per l'amor de Déu, gaudeix-ne, treu-ne tot el suc, aferra't a aquest amor, abans no sigui massa tard. Ara ho comprenc, Frida, ara ho comprenc. Comprens el que és? A tu et comprenc. Hauria d'haver-me'n adonat molt abans. Si el que comprens és que jo li importo ben poca Frida, tens tota la raó. No hem viscut gaire feliços els dos junts. No sé per què el nostre matrimoni no ha funcionat. No ho sap ningú. Esclar que ho saben. És que els hi has dit tu, potser? Esclar que no. No els ho he dit. Però si et refereixes a la gent que ens tracta més íntimament, el grupet d'aquest vespre, ho saben. No feia cap falta dir-los-hi. Però algú ha dit que tot just ara acabava d'adonar-se. No, Robert, això ja ho sabia de fa temps. És una altra cosa la que m'ha vingut al pensament. Bé, doncs, digues-la. Prefereixo més no dir-ho. Molt noble per part teva, Olwen, però no cal. Passem de tot nosaltres. No, no és això, és que... No puc parlar-ne. Una cosa molt horrible. Sí, veritablement horrible. No m'obligueu a parlar-vos-en. Vaja, Olwen. Ai, em sap greu haver-ho dit, se m'ha escapat. Sisplau. Està bé, però ara cal parlar d'aquests diners. Has dit que creies que era Robert que havia robat els diners. Si era això el que creies, per què no vas dir-ho? Vaja, Robert, no comprens que ella no podia. Vols dir que volia protegir-lo? Esclar, home. Està molt de greu. No en tenia ni idea. És increïble que poguessis pensar que jo era un home d'aquesta mena i, malgrat tot, estimar-me prou per no dir res. No té res d'increïble. Ja t'he dit que he viscut angoniejada tot aquest temps. Quan estàs enamorada, n'estàs fent les últimes conseqüències. Faci el que faci, per rebutjable que sigui, tot li perdones. I de res no en fas cabal. Algunes dones estimen així. Com en sé venir de veure d'així, d'aquesta manera, Frida? De debò? Doncs hi ha força coses en mi que desconeixes. El que jo volia dir-te, Owen, és que si tu creies que en Robert havia pres els cèntims, és perquè pensaves que en Martin és perquè sabies que ell no ho havia fet. Sí,
Vaig adonar-me en aquella nit després de parlar amb ell. En Martin no havia pres els diners. I vas deixar que tots ho pensessin. Sí, ho sé, però em va semblar que llavors no tenia importància. En Martin ja no li podia fer cap mal, ja no hi era. I vaig decidir guardar el secret. Per culpa meva. Per culpa teva, Robert. Ha d'haver estat Martin qui ho va fer. No. Per això va fer el que va fer. Va veure's descobert, era molt depressiu, sempre ho havia estat. No es va veure en cor d'afrontar les conseqüències. Oh, no és això, m'heu de creure. Sé del cert que en Martin no va tocar ni un cèntim. Sempre em va semblar ben estrany que ho hagués fet. En Martin era capaç de fer coses molt estranyes moltes vegades. Sé que era reujat i bastant cruel ben sovint. Però no un lladre de via estreta, astut i esmunyidís. No era el seu estil ni de bon tros, tant se li en donaven dels diners. Gastava molt, sempre estava entrampat. Tu ho saps? Sí, però podia ell, justament per això, podia viure amb deutes fins al cap, que per ell els problemes, els cèntims no eren cap problema. Sí. En canvi, tu... Potser per això Sí. va ser un dels motius pels que vaig pensar que tu... Ja ho veig. Per més que aquests elements a què tant se'ls en dona els diners i tant els fa estar plegats a deutes, són, precisament, els que més se n'aprofiten dels diners dels altres. Sí, però justament no amb el gest esmunyidís del lladre. No era així, ni de bon tros. Qui sap si... Olga, d'on vas treure la idea de que jo els havia pres? El mateix Martin estava segur, ell m'ho va dir. En Martin t'ho va dir. Sí. Va ser de la primera cosa de què vam parlar. Martin creia que jo els havia robat? Em pensava que em coneixia millor. També tu et creies que Martin havia robat els cèntims? No el coneixies gaire millor pel que es veu. Sí, però és diferent. Havien dit alguna cosa. Val a dir que mai no vaig estar-ne segur del tot. No va ser fins després que es disparés el tret que me'n vaig convèncer. Dius que et varen dir alguna cosa? En Martin també li ho van dir. Pràcticament li van assegurar que tu havies pres el xec. Que jo I havia... saps qui li van a dir que tu l'havies pres? Puc endevinar-ho. Qui? L'Stanton, oi? Va ser ell? Stanton, sí. Ell. Tanto. Així que ell Sí. deu haver sigut que ha enredat això. M'ho va demostrar com aquell que diu. Va dir-me que volia protegir en Martin. Deia que convenia que continuéssim units i altres coses semblants. No us n'adoneu. En Martin li va dir el mateix. I en Martin no m'hauria dit res si no hagués estat segur que... Bé, que jo no et descobriria mai. En Martin va dir que va ser el Stanton que va prendre el xec. Això vol dir que va ser l'Stanton qui va robar els diners. Això és el que sembla. Esclar que va ser ell. Va jugar amb tots dos, amb Martin i Robert, enfrontant-nos l'un a l'altre. Heu vist mai res més ruï? Veuràs. No és del tot segur que el lladre hagi estat ell. Esclar que ho és. Calma. Mirem d'aclarir les coses. El vell Slater necessitava diners. I el teu pare li va fer un xec de 500 lliures i el va deixar damunt de la taula de l'escriptori. Slater, que vés a saber per què sempre volia els xecs al portador, no va tornar l'endemà tal com havia dit. I en presentar-se 3 dies més tard, el xec ja no hi era. Mentrestant, algú havia anat al banc i l'havia cobrat. El banc no era el de l'empresa, perquè el teu pare li va fer el xec del seu compte particular. Només l'Stanton, en Martin o jo podíem haver-lo agafat. Cap de nosaltres era conegut al banc. Però el caixer va dir que la persona que l'havia anat a cobrar era d'una edat com ara la meva, o la d'en Martin, i d'un aspecte semblant. Una informació molt vaga, val a dir-ho, però que, evidentment, excloïa l'Stanton. Sí. Recordo que el senyor Whitehouse no va voler que anéssiu al banc per una identificació. Sí, us estimava massa a tots. No es trobava gaire bé de salut i això li va afectar molt. Vaig comprendre que el que hauria volgut era que el lladre confessés i deixés l'empresa. A mi m'ho va dir, així mateix. I a mi, era la seva manera de ser. Però com podia ser que arribessis a creure que en Martin havia pres els diners? Totes les evidències apuntaven cap a nosaltres dos i jo sabia que jo no l'havia agafat. I l'Stanton què va dir-te? Que havia vist en Martin sortir del despatx del teu pare. I l'Stanton va dir-li a Martin que t'havia vist a tu, que en sorties. Stanton és qui va agafar els diners? Tant si els va agafar com si no, l'Stanton ens haurà d'explicar aquest embul. No m'estranya que no li agradés la nostra conversa d'aquesta nit i de lis per anar-se'n. Té masses coses per amagar. Tots en tenim, de coses per amagar. Doncs caldrà que les traiem a plena llum un dia o altre per mal que ens facin. L'Stanton ens ho ha d'explicar. Quan? Ara mateix. És que vols fer-los tornar? Sí.
Escolta'm, ets tu, Gordon? L'Stanton hi és encara? Hi és? Molt bé. Vull que tots dos feu el favor de tornar de seguida. Sí, pel mateix altra vegada. Sí, és molt important, Maritziga. Ens importa a tots. Esclar, podem deixar la Betty fora d'aquest embull. Molt bé, doncs. Tan aviat com pugueu. D'acord. Ja ve. Tots? No, la Betty no. Ja era al llit. Que llesta que és, la petitona. No sé per què fa servir aquest to, com si la Betty volgués esmunyir-se. Saps molt bé que ella no té res a veure amb aquest embull. Ah, no? No. Pobre Robert. Mireu-se'l. Tot això és molt seriós, va dient per dintre seu. Per no res ens delatem. Quina meravella, que encara en resti algun secret. Però escolta, no hi tens cap dret a ser tan sorneguera amb la Betty. Saps molt bé que és preferible mantenir-la en marxa tot això. Oh, sí, no fos cas que embrutéssim la seva ànima pura. Després de tot, ella és més jove que tots nosaltres i té una gran sensibilitat. Ja has vist com es trobava abans d'anar-se'n. No podia resistir aquesta atmosfera xafogosa. Potser no era per això. Està ben clar que no la suportes, Robert. I no comprenc per què. Ella t'admira. Vaja, ho sento, Robert, però no puc correspondre a la seva admiració, tot i els seus ulls espornejants. I no és que no l'estimi. Però mira, no puc sentir per ella tanta compassió com puc voldria. Aquí no es tracta de compassió. No necessita la compassió de ningú. Et desboques. Sospito que no, Robert. Per altra banda, aquesta nit és una nit adient per desbocar-nos. Ara cal que m'enfronti un problema urgent. Un d'aquests problemes urgents que les dones ens cal afrontar. Quan arrossegues a un home a casa teva per dir-li que és un mentider, un roí, un caragirat i possiblement un lladre, cal preparar entrepans. No seré jo qui els hi posi a la boca. Si no hi ha sinceritat, no hi ha entrepans. És el teu estil, oi? Estimat, que en som d'avorrits sense en Martin. També que s'hauria passat ell amb tot això. S'hauria inventat els crims més increïbles i absurds per confessar-los. Sí, però no cal que adopteu aquest aire de tràgica solemnitat tots dos. Animeu-vos una miqueta, encara que només sigui per un minut o dos. Em sap greu no posseir el teu aire frívol, benvolguda Frida. Suposo que això em passa desgrat de tot, perquè tinc temperament de senyora de la casa. Ensinistada a introduir el detallet frívol a les converses i els entrepans a les reunions. Ja són aquí. Hauràs d'anar-hi tu, Robert. Feia molt de temps que ho sabies, Frida. Sí, gairebé un any. Molts cops vaig estar a punt de parlar-te'n. I què m'hauries dit? No ho sé ben bé. Alguna cosa estúpida, segurament. Però amigablement. Molt amigablement. Jo, fins aquest vespre, no m'he donat del que et passava, Frida. I era tan evident. Hauria d'haver-me'n adonat abans. Ni jo tampoc. És com una bogeria, oi? És una bogeria, que creix i creix a cada instant. Però no hi fa res, no trobes? És un alleujament tan gran. Ho és, en certa manera. Però és perillós, també. És com viatjar en un cotxe amb els frens espatllats. I abocar-se a cruïlles i revolts. No ho entenc pas. Em sap molt de greu, Frida, però Robert s'ha entestat a fer-nos tornar. En Robert té raó. Vaja, això sí que és diferent. I de què va ara, si es pot saber? En primer lloc, d'aquells. Ja m'ho ensumava. És que no podeu deixar tranquil en Martin d'una vegada per sempre? Un moment, Gordon. En Martin no va prendre el xec. Què? És cert? N'esteu segurs? Sí, Ho veieu? Ell no podia, no li esqueia. Esteu convençuts realment que Martin no va vendre els diners? Si no va ser ell, qui va ser? I si no ho va fer, per què es va disparar? No ho sabem, però confiàvem en que tu ens ho podries explicar. Estàs de broma, Robert? Gens ni mica. Si t'he arrossegat fins aquí no és per bromejar. Tu vas ser l'última persona que va parlar amb en Martin. Sí, Hauries de saber el que va passar. certament. I també vaig dir-te perquè ho creia. Totes les evidències apuntaven cap a ell i el que va passar després
Et demostra que tenia raó. N'estàs segur? Sí. I tu? Doncs si ell ho va fer, per què vas dir-li a en Martin que en Robert els havia robat? No siguis ridícula, Frida. Per què li hauria d'haver dit a en Martin que en Robert ho havia fet? Això és precisament el que voldrien saber. És evident que no li vaig dir. Sí que ho vas fer. Olo, tu també? Sí, jo també. Tu vas mentir a Martin, dient-li que estava segur que en Robert havia pres els diners. Per culpa teva ha estat corsecant-me dies i dies. Aquesta no era la meva intenció, Olwen. Com podies saber que aniries a veure Martin i que ell t'ho explicaria? Aquí no es tracta del que podies o no podies saber. Va ser una mentida indigna. Després d'això, no penso dirigir-te mai més la paraula. Ho sento. Havia passat per tot abans que això. Em comprens, oi? Pel que es veu, els altres no comptem. Però ara cal que ens expliquis algunes coses. Serà millor que deixis de mentir, Stanton. Ja ho has fet prou. Per què vas jugar amb en Martin i a mi, intentant enfrontar-nos l'un a l'altre? Només té una explicació. Perquè va ser ell qui va robar el xec. Vas ser tu? Tu, Stanton? Sí. Vaig ser tu. Doncs se me'n dóna els diners. Ets un porc podrit. Vas permetre que ell carregués amb totes les culpes. Vas fer creure a tothom que ell era un llagues. Prou! Eric, criatura, imbècil! Prou, Gordon! I no sacsegis les mans davant meu, no convertirem això en un matx de lluita lliure. Tu vas permetre que ell... Jo no vaig fer que en Martin carregués amb la culpa, com tu dius. No vaig ser jo, i tu ho hauries de saber. El que va passar després és... no és d'aquells que es carrega a les espatlles la culpa dels altres. El que va passar després és que amb tot aquell tripijoc dels diners robats, ell va i es dispara un tret. Tots vau arribar a la conclusió que ho havia fet perquè havia robat els diners i tenia por que el descobrissin. Jo vaig deixar que ho continuéssiu pensant. I res més, tant se val si el tret se'l va disparar per això o per qualsevol altra cosa. Va ser deliberadament que vas intentar fer recaure la culpa sobre en Martin o sobre mi. Sí que ho va fer. I això és el pitjor. No ben bé. No ben bé. No era la intenció que ningú se la descarregués pel que jo havia fet. Era qüestió de temps. Vaig agafar el xec perquè necessitava els diners urgentment i intentava retornar-los al cap d'una setmana, o si no, ja ho arranjaria directament amb el vell Slater. Tot es va descobrir massa aviat i per guanyar temps vaig pensar que era un bon procediment. Però no vas poder anar personalment al banc a cobrar el xec. Vaig trobar qui ho fes per mi, algú que sabria tenir la boca closa. L'individu, per atzar, era d'una complexió i una edat com ara tu o en Martin. No creieu que va ser un pla absolutament premeditat. No, no ho era. Aquests plans a la vida real no existeixen. Tot va ser improvisat, a la babalà i absurdament poca solta. I per què no ho confessaves? Per què ho havia de fer? Si no pots entendre el per què, no servirà de res que nosaltres t'ho expliquem. Hi ha una cosa que se'n diu honestedat, honradesa. Ah, sí? Sí. Bé, tu aquí. No oblideu, posats a ser virtuosos, que si ara m'esteu arrencant la pell a mi, potser li tocarà el torn a algú altre si jo parlo. Potser sí, però això no explica per què vas callar aleshores. Jo diria que sí. Això sí, d'en Martin va fer creu i ratlla en tota aquesta història. Ja no se'n va parlar més. Devia de ser la bona persona d'en Martin. Així és que valia la pena no dir res. Ja no eren les 500 lliures. Les haguera pogut tornar. Però si el vell hagués sospitat ni per un moment que havia estat jo, m'hauria engegat fora de l'empresa en un minut i mig. Jo no era un dels seus preferits com ara tu, en Martin, no. No ho era. Jo vaig haver de pujar del no-res per arribar a ser qui sóc a l'empresa. Només se'm va acceptar pel meu títol universitari i les meves relacions socials. Si el vell hagués imaginat ni per un moment que havia estat jo, no hauria fet servir la política a tapar-ho tot. Hauria avisat a la policia. No oblideu que jo havia estat un pixatitès. Vosaltres no. Llavors aquí la diferència. El meu pare ja fa 6 mesos que va deixar la direcció. I això què hi fa? La història ja estava enllestida. Per què tornar-hi a furgar? Mai més se n'hauria tornat a parlar si no haguéssiu engegat la requisitòria d'aquesta nit. Gordon, Robert i jo compartim la direcció de l'empresa. Què en trèiem de confessar? Què n'hem tret? Algú n'ha tret algun profit? Tu no, esclar. Però en Martin sí. I tots els que l'estimaven. Vols dir? Esclar que sí. Jo no ho asseguraria.
Si més no, ara sabem que no era cap lladre. És tot el que sabeu. Però no sabeu res de per què es va suïcidar. No crec que ningú pensi que el va fer per passar l'estona, diria jo. Ets un podrit, Stanton! Stanton, no diguis això! Per què no? Volíeu la veritat? Ja la teniu? No tenia cap intenció de venir i posar-me a l'estrada dels testimonis. Vosaltres m'hi heu posat i ara diré tot el que em roti. Martin es va matar i ho va fer conscient de que no havia robat els diners. Així que hauria ser per alguna altra cosa. Vejam, quin era? Ja ho veieu on heu anat a parar. On t'hem anat a parar? Parles com si tu sabessis més que nosaltres? Sobre en Martin. El que sé és que ell hauria de tenir alguna raó per fer el que va fer. I si no era per diners, hauria de ser per alguna altra cosa. Probablement serà molt millor per vosaltres no saber-ho. Potser ho va fer pensant-se que era jo qui m'havia endut els diners. Ara que ho dius? Doncs, potser sí. Au, va, ets un ximple si creus que en Martin es va suïcidar perquè tu havies robat els diners. Es veu que no el coneixia gens, el teu germà. Es va fer un tip de riure quan li ho vaig dir. Va gaudir d'allò més. Sabia gaudir-ne de tot, el teu germà. És veritat, Robert, jo ho sé molt bé. Tant sabia en donava. Vejam, tu saps per què va ser que Martin es va disparar? No? Per què hauria de saber? Parles com si estiguessis al corrent de tot? Puc imaginar-me coses. Què ens vols donar a entendre amb això? El que us vull donar a entendre és la mena de xicot que era, amb una mena de vida molt embullada. Això no va fer que... I no l'acuso de res. Esclar que no l'acuses. Qui ets tu per acusar-lo o no? No et mereixes ni dir el seu nom. Vas penjar-li el teu robatori, empastifant el seu nom. I ara que t'hi trobes enfanguisat i el nom de Martin net de culpa, pretens tornar a començar dient que si era un boig, un criminal, o vés a saber què. De debò, més val que callis, Stanton, serà molt millor. I encara fora millor si tots calléssim. Però ara abans ho havies de pensar. Ho he dit fa molta estona, abans de comencéssim a burxar amb tota aquesta embolica. Està ben benet de no deixar-ho córrer. Si més no, he fet que el nom de Martin tornés a resplendir. Tu res no has fet resplendir. I si tinguessis 2 dits de front, ho comprendries. Però a mi, tant se m'entona. Tindreu el que volem. El que nosaltres volem és desfer-nos de tu. O és que potser et pensaves continuar l'empresa després de tot el que has fet? No ho sé ni em preocupa. Fa un any? Sí, que et preocupava. Jo puc seguir endavant sense l'empresa, però l'empresa sense mi s'ensorrarà. Crec que valdrà la pena veure. Tu sempre vas odiar en Martin. Ho sabia des de bon començament. Tenia els meus motius, ben al contrari de la família Whitehouse, perquè tant el pare com el fill, o la filla, estaven tots 3 ben enamorats. Ho dius en segones intencions, Stanton? Retira el que has dit o dona'ns una explicació. Res no retiro. Stanton, sisplau, ja n'hi ha prou. Tots hem parlat més del compte. Ho sento, Olwen, no ha estat pas per culpa meva. Espero la teva explicació. Que no ho veus? És a mi a qui es referia. És veritat això, Stanton? És evident que no ho deixo al marge. Ves en compte. Ja és massa tard. Per què creus que Frida està tan rancuniosa amb mi? Només hi ha un motiu, i fa molt de temps que el sé. Estava enamorada d'en Martin. Això és veritat, Frida? He de saber-ho, perquè si no el faig sortir de casa per la finestra. No facis teatre, Kaplan. No ho hauria dit de no estar-ne segur. Si ella ho reconeix o no, ja és una altra història, però encara que no ho reconegui, sortiré per la mateixa porta que he entrat. Frida, és veritat. Sí, Això era el que et capficava des de fa tant de temps. sí, Des de quan? fa molt temps. Una eternitat, diria. Des d'abans de casar-nos. Sí, pensava que podria apartar-me'n, però no va ser així. Ben aviat se'n va reprendre amb més força que mai. Com pot ser que jo no me n'adonés? És tan clara que ho dius. Vaig ser tan beneït. Jo t'ho volia dir, però deia les primeres paraules amb el pensament i després no sabia si te les havia arribat a dir o no. Però Tot, per què no m'ho deies? Per què no m'ho deies? tot va passar aquell estiu. Aquell estiu va començar.
Martin i jo vam passar aquells dies junts. Ha estat l'única vegada que hem estat autènticament junts. Però per ell no va ser res. No va ser res, com una mena d'experiment i prou. Martin, no li interessaves? No, es pot dir que no. Si ell m'hagués estimat, tot hauria estat més fàcil. És per això que no vaig dir-t'ho. Creia que un cop casats tot s'arreglaria. Tot seria diferent. No era just que et fes això. En Martin també s'ho pensava, però no va ser així. Tu et desesperaves, però no pots imaginar quina mena de desfici en curs s'acaba. I com és que en Martin no m'ho deia? Ell sabia que jo no era feliç. No podia. Li feies por. Que això li feia por? Sí, n'hi feies. Això no té sentit. Hauria de tenir por d'una altra cosa, però no pas de mi. Sí, a vegades tenia reaccions estranyes. És cert, Robert, li feies por, jo ho sé. I jo, més d'una vegada m'ho havia dit. Deia que quan et posaves violent de debò, no hi havia qui et pogués deturar. És estrany. No puc dir. Mai no m'hauria cregut que en Martin pogués pensar això de mi. Potser va ser per això. No pot ser, oi que no, Frida? No. Tant se li en donava. Oh, Martin. Frida. Aquesta era la segona part. Ja ho veus, Kaplan. Tant de feina per una sola nit. No me'n penedeixo. Me n'alegro que tot això hagi surat. Tant de bo ho hagués sabut fa temps. Hauria canviat alguna cosa? No haguessis pogut fer ni res. Com a mínim, hauria conegut la veritat. I alguna cosa o altra hauria fet. No li hauria barrat el pas. Tu no has barrat mai el pas. No, va ser el mateix Martin. En Martin no l'estimava. Frida ho ha dit, i jo ho sé. Ell m'ho havia explicat. Ell t'ho havia explicat? Sí. A tu? El germà de Frida? Gordon, no et crec. Per què hauria de mentir-te? Ell m'ho havia dit, ell sempre m'explicava totes les coses. Bestieses. Et tenia per un pesat, sempre enganxat a ell. Això no és veritat. Ho és. Va dir-m'ho l'últim dissabte, quan vaig portar-li la capsa de música. Va dir-me que havies estat la nit abans i que havia fet tots els possibles per desfer-se de tu. Frida, aquestes paraules que dius són de la teva collita. Ho sé prou bé. En Martin no hauria pogut dir mai això de mi. Sabia com me l'estimava. I ell també m'estimava a mi de la seva manera. No t'estimava. Això t'ho fa dir la gelosia. Gelosia de què? Gelosia de veure que en Martin m'estimava a mi i a tu no. Gordon, això són mentides repugnants. Ah, sí? Sí. Sempre em deia que ja no estava farta que te l'enganxessis i et posessis histèric a qualsevol moment. Ara entenc què volia dir. Cada cop que l'hem anomenat aquest vespre t'has posat histèric. O és que vols que pensi alguna altra cosa? Frida, que t'has tornat boja. Gelosia, res més que gelosia. Si jo hagués estat un enuig per en Martin, ell no m'hauria fet anar tantes vegades al seu xalet. Estava fart de tu, que l'atabalaves i l'empaitaves a tota hora. No li agradaven les dones. Li feien fàstic. Així de clar m'ho deia. Em va demanar que t'ho digués. A veure si el deixaves tranquil d'una vegada. Ves? Em fas fàstic! No, només volia dir-te que... Ja n'hi ha prou, tots dos. Deixa'ls que perboquin tot el que porten a dintre, ara que hi són posats. Jo t'ho hagués dit. Si no fos que... aquell dia... es va matar. No et crec. No et crec. En Martin no podia ser tan cruel. No podia? Digues. Digues, què és el que et va dir aquell dissabte quan li vares portar la capsa de música? Digues! No m'has de fer res del que em va dir. Tot això no són més que mentides repugnants que t'inventes. Prou! Ja us he aguantat prou. Sembleu un parell de bojos escridassant-vos l'un a l'altre per un mort. A tu, Frida, et comprenc. I em dol. Però per l'amor de Déu, calma't una vegada. Però tu, Gordon, és que estàs borratxo o què et passa? Estic tan serè com tu. Doncs comporta't amb serenitat, no ets cap criatura. Sé que en Martin era un bon amic teu. Amic meu? Ell no era amic meu. No diguis besties. Martin és l'única persona d'aquest món que jo he estimat.
Era així. No hi podia fer res. Hauria fet qualsevol cosa per ell. 500 lliures. Senyor. 5.000 n'hauria robat si ell m'ho hagués demanat. Aquesta és la cosa més meravellosa que he tingut mai en la meva vida. Engegava la merda de tant en tant. I jo hauria volgut odiar-lo per això. Era increïblement groller amb mi de vegades. Però no tenia importància. Era en Martin. Jo m'estimava més estar amb ell que encara que m'escarnís i em tormentés tota l'estona, que no amb qualsevol altra persona d'aquest món. Del mateix sóc com la meva germana. Des que ella ha mort. Res ja no val la pena. Miro de passar els dies. I ja està. No li agradaven les dones. Cap. Va mirar de passar-s'ho bé amb elles, però Marc no se'n va sortir. Li feien fàstic. Així mateix m'ho deia. Ell sempre m'explicava totes les coses. Aquesta és la cosa més meravellosa que he tingut mai. Doneu-me el nom que us plagui. Tant se me'n dóna tot. I la Betty, què? Amb la Betty no tens per què ficar-t'hi. Tens raó, però no puc deixar de pensar-hi. Doncs no cal. Crec que pot desempallegar-se amb tota soleta. No, no pot. I no hauria de veure's obligada a fer-ho. Que no ho entén. No ho entengui. Crec que conec la Betty bastant millor que no pas tu. El que es veu, tu coneixes a tothom molt millor que nosaltres. Vaja. Hauries rebentat si no ho haguessis dit, oi, Frida? Però no és culpa meva, que en Martin m'estimés a mi. I a tu no. Però com pots saber que ell... Prou! Ja n'hi ha prou, tots dos. Encara no us heu adonat que en Martin va provocar tot aquest embull només per divertir-se. Això l'entretenia. Això no m'ho crec. Ell no era així. Oh, no. Gens ni mica. En lloc trobaríem un company més ponderat, senzill i sincer. Ningú no ha pretès que fos com tu dius. Però com a mínim no robava diners ni penjava el mal als altres. Tots en sabem de parlar amb aquest to, Frida. Només es tractava simplement d'arrencar-nos mútuament la pell. Però us aconsellaria que no ho féssiu. D'acord. M'agradaria que Frida i Gordon comprenguessin que és una ximpleria barallar-se perquè pogués dir a Martin de l'un o de l'altre. Era una esgarriacries de natural. Un gat a qui li agradava esgarrapar. Per aquest motiu em desagradava tant. Et desagradava ell? Sí, ho sento, Robert, però en Martin no m'agradava gens. Te n'hauries pogut adonar. Jo me'n vaig adonar. Suposo que tenies raó, Olga. Sempre la tens. No, sempre no. Ja ho veus, tu ets l'única d'entre tots nosaltres que ha passat per tot aquest embull sense ni empolsinar-se als peus. Això no és del tot cert. No. Ha estat per l'Olwen i per la maleïda capsa de música com s'ha destapat tota aquesta història. No és veritat. Jo ja ho sabia de bon començament. Sabies el què? Sabia que havies anat a veure en Martin la nit d'aquell dissabte. Ho sabies? Sí. Com és que ho sabies? No comprenc. Jo passava el cap de setmana al meu xalet. Saps que hi ha una benzinera a la bifurcació de la carretera? Vas aturar-te per posar benzina aquella nit. No ho recordava, però ara que ho dius... M'ho van dir. Després vas enfilar per la carretera de Fallows Inn. Vol dir que anaves a veure en Martin. No podies anar enlloc més. Ja veus si és senzill. I durant tot aquest temps ho has sabut? Sí, durant tot aquest temps. Suposo, Stanton, que no s'escau preguntar-te per què no has dit ni una paraula fins ara. No, ja ha passat el meu torn de confessionar-hi. A mi m'agradaria saber alguna coseta més sobre tot això. Vaig estar ficat fins al coll d'aquesta requisitòria policial, que si sabia això i que si sabia allò altre... Déu meu.
resulta que jo no vaig ser l'última persona que va parlar amb en Martin. La Frida hi va ser una estona aquella tarda i la Olwen era allà, aquella mateixa nit. I en el moment precís, pel que es veu. No és veritat. No diguis bestieses. Ah, són bestieses. De fet, ves què en sabem, oi? Què hi feia l'Olwen allà aquella mateixa nit? Ja ens ho ha explicat. Va anar a parlar amb en Martin d'allò dels diners. Bé. I on ens porta tota aquesta magnífica explicació? Què vols dir amb això? Vol dir, suposo, que l'Owen no en sabia massa cosa fins ara de tot això. Sabem que van a veure en Martin per pagar-li els diners, que en Martin creia que Robert els havia robat i ella també. Però no sabem res més. Exacte. Ni sabem l'estona que hi va estar, ni tampoc sabem del que van estar parlant. Que bé que no la portessin davant del jutge. Crec que li haguessin tret tot en poca estona. Fora dient que ens expliqués alguna coseta més. Crec. No cal que dubtis d'aquest aire de perdonavides. Què passa? Hi ha algú! No es veu ningú. Va fugir, però hi havia algú, ens escoltava. Vaja, aquest sí que ha sabut triar un bon moment. És impossible, Olwen, no es veu ningú. Més val així. Com pot ser a aquestes hores? Ja m'hi com preguntes, vés-ho a veure. Sí, esclar, però no m'agradaria que ara vinguessin a interrompre'ns. No el deixis passar, sigui qui sigui. Ho vés a veure. De debò que no. T'ho dic jo. Ni t'hem anomenat. Jo sé que sí. Ho sospitava. Per això he vingut. Dic que no. Què hi ha? Què hi fas aquí? Em creia que estaves al llit. Estàveu parlant de mi. Sí, tots ho sé. Volia anar-me'n al llit. He començat a despullar-me. No he pogut. Sabia que éreu aquí parlant de mi. No he pogut més i aquí estic. Doncs vas ben errada. De fet, en tot aquest embull, és de l'única persona de la que no hem parlat. Sí? De debò? De debò? Eres fora fa un moment, oi? Escoltant? No, no escoltava. Volia saber qui éreu i quina cara fèieu. Estava convençuda que parlàveu de mi. Volia ficar-me al llit. Ja m'havia despullat. Però estava molt inquieta i m'he pres 3 pastilles per dormir. Ara estic com una mica drogada i una mica dormida. Vés a saber el que puc dir d'aquí una estona. No em feu cas. Ho sento, Betty. Et cal alguna cosa? No. De debò? De fet, no hem dit ni una paraula de tu. Volíem mantenir-ne al marge de tot això. És una història massa desagradable. Però tenint en compte que la Betty està casada amb un membre de les famílies afectades, tampoc cal que ens excedim tant en protegir-la d'aquests possibles esquitxos d'aquesta sòrdida relació. Vols callar, Frida? No, per què hauria de fer-ho? Ara volem un Robert del tot diferent. Ho sospitava. Després del que has dit aquesta nit, no veig quina importància pot tenir per tu si em comporto o no de manera diferent. Potser no, però sóc partidària de mantenir les formes. D'això tu ens has donat un bon exemple. Es pot saber... Voleu fer el favor de callar d'una vegada tots dos? M'esteu posant nerviós! De què parlàveu, doncs? Tot ha començat per aquests maleïts diners. Oh, els que va prendre en Martin. No, en Martin no els va prendre. Ara ho sabem. Va ser l'Stanton. Ho ha admès. L'Stanton ho ha admès? Segur? No pot ser. Sembla que no pugui ser, oi, Betty? Doncs és. Em dol haver caigut tan avall als teus ulls. La meva dolça Betty. Però aquesta era la nit de la veritat. I m'ha tocat admetre. Sí, jo vaig prendre els diners. Terrible, oi? Què vols dir amb això, Stanton? Exactament el que he dit, i aquest costum. Per què has fet servir aquest to de veu per parlar amb la Betty? Potser perquè em creia que ella no tenia una opinió massa elevada de mi, i no tenia per què estranyar-se ni fer tants escarafalls. No sé si ho entenc. Segur que ho entens, Robert. I tu sí? Sí, diria que sí. Però si en Martin no va prendre els diners, aleshores per què es va disparar? És el que ens agradaria saber. Sabem que l'Olwen va ser l'última persona que va parlar amb en Martin i ella sabia que ell no havia pres els diners. És tot el que ens ha dit. També he dit que ell estava segur que els diners els havia pres en Robert. I era més que suficient amb l'estat en què es trobava per fer-lo trontollar. Aquesta bestiesa de que en Martin es divertia en tot això no té cap sentit. En Martin
Detestava que algú pogués sospitar que es commovia o s'esverava per res. Sí, és veritat. Es refiava de mi. Feia com si se'n rigués de mi. Però això no vol dir res. Es refiava de mi. Vosaltres mateixos heu dit que en el fons em tenia por. I és que Martin em respectava. Em considerava ferm i invulnerable. Us ho puc dir. Va ser una sotregada infernal pel pobre Martin. Jo no crec pas, Robert. Ni jo. Ningú d'entre tots vosaltres el coneixia tan bé com jo. Què en traurem de parlar? Passava un mal moment. Estava desfet, gairebé neuròtic. I quan va assabentar-se que jo havia pres el xec, deuria sentir que ja no tenia ningú de qui refiar-se. I es va esfondrar del tot. Segurament que va anar rumiant-ho, dia i nit. Ell era així. No volia que ho sabéssiu, Olga. Però ell tenia aquesta idea clavada, tormentant-lo. Vaig ser tan beneit. Tu? Esclar, hauria d'haver anat directament a explicar-li el que Stanton m'havia dit. Sí, Bestieses. però que no te n'adones del que vas fer? No, perquè resulta que no m'ho crec. El que passa és que no t'ho vols creure, tu no t'ho vols creure, que és molt diferent. Una mica de seny tots plegats. En Martin podria tenir els seus motius, també. No, el que va empènyer Martin al suïcidi va ser el meu poc senderi i les teves mentides, Stanton. Ai, prou! Ho sento, Betty, però cal deixar-ho tot ben clar d'una vegada. Cap de vosaltres pot deixar les coses clares. Escolta'm bé, La Stanton. boca, va! No pots justificar-te. No et perdonaré mai que li diguessis a en Martin, per Déu, t'ho juro! No sabeu res de res. Molt més que tu, maleït mentider podrit. Fuig, fuig. Per culpa teva, en Martin es va suïcidar. Espera, Gordon! En Martin no es va suïcidar. En Marc no es va disparar al tret? No ho va fer. Vaig disparar jo. Això és absurd. Tu no pots haver fet això. És que vols fer-nos riure amb aquest acudit, Olwen? Tant de bo. Tant de bo fos un acudit. Olwen! Res. Algun atac d'histèria. Hi ha gent que ho fa. Confessen autèntiques bogeries en situacions com aquesta. Coses que no poden haver fet. L'Olwen no és cap histèrica. Sap el que es diu. Però no deu voler dir que va ser ella qui el va matar, no? Serà millor que diguis el que va passar a Olwen, si és que pots asserenar-te. Per començar, jo també et diré que no m'ha estranyat gens. De bon començament ja sospitava que havies estat tu. Ho sospitaves? Per què? Per 3 raons. Primera, no em podia imaginar com una persona com en Martin es suïcidés. Sabia que no havia pres els diners i encara que estava força atrapat, no era una d'aquestes persones a les que això no els deixa viure i s'aboquen al suïcidi. Segona, sabia que havies estat de nit amb ell fins ben tard. Ja us he explicat abans que m'ho havien dit els de la benzinera. I tercera, no, aquesta me la reservo. Així que serà millor que ens diguis el que va passar. Va ser un accident? Sí. Va ser un accident, de debò. Us diré el que va passar, però no m'exigiu detalls. Ho veig tot tan confós. És tan horrible. Us diré la veritat rasa, sense amagar res, ho juro. Sempre és alleugerós dir tot el que et crema per dintre. Estic d'acord amb tu. Et poso una copa de conyac. No, un got d'aigua i prou, sisplau. Aquell dissabte de nit vaig anar a veure Martin, ja ho sabeu, per parlar-li dels diners extraviats. Pensava que potser algú que no fos ni en Martin ni en Robert els hauria pres. Per això vaig anar a Falausen. Ell estava segur que els diners els havia pres en Robert i tant se li en donava. Ho sento, Robert, però era així. I això va fer que encara l'avorrís més. I ell s'hi divertia. El germà bo ha davallat del pedestal, deia. I tot de coses així. Com si el veiés. Era odiós quan s'ho proposava, però de vegades era d'allò més admirable. Tu també devies adonar-te que era un dia d'aquests. Sí, veritablement inaguantable.
amb ganes de punxar i de fer mal. Mai no l'havia vist tan desagradable com aquella nit. Semblava boig. Olga, sisplau. Robert, em sap greu haver-t'ho de dir, però... Sabies que en Martin prenia drogues? Quina mena de droga? I jo què sé, era gairebé un drogadicte. Diu la veritat, Kaplan. Jo també ho sabia. I jo. Més d'una vegada em va demanar que ho provés. Què va passar amb les drogues, Owen? Em va prendre mentre jo era allà i van fer un efecte estrany. Va entrar una mena d'alegria infernal. Mai no l'havia vist així. Amb una lluïssor estranya a la mirada. Com de boig. Què va passar? Costa tant de dir. És tan horrible. Hauria volgut oblidar-ho. En Martin no m'agradava gens i ell ho sabia, però no es podia imaginar que em fes veritable fàstic. Era tan cregut. Estava convençut que qualsevol jove, mascle o femella, havia d'enamorar-se d'ell. Es creia una mena de Déu. Si s'ho creia, és perquè tenia raó. Va començar a enriure-se'n de mi, que si era una soltera plena de repressions, que no sabia què volia dir la paraula viure, que tot el que jo feia eren escarafalls per dissimular l'enorme atracció que el meu subconscient sentia per ell, que aquestes repressions em feien molt de mal, que no havia viscut ni arribaria a viure mai. I tot de coses així. Parlava i parlava, i jo hauria hagut de marxar i no escoltar-me. Feia una mena de llàstima, perquè m'adonava que era un malalt de cos i d'esperit. Potser el podria calmar, malgrat el fàstic que em feia. Després de tot, no era un estrany, era un dels nostres. Però tot el que jo deia l'excitava encara més. Va tornar a insistir en les meves repressions i en veure que jo me'n reia es va exasperar, a més no poder. Va fer-me mirar unes il·lustracions repugnants. Escenes pornogràfiques dibuixades per algú que... Oh, Déu meu! Ai, em sap greu, Frida. Ai, perdona'm. Sé el mal que et faig. Martin! Ai, no escoltis, vés-te'n a dormir. Oh, si vols, no diré res. No. En Martin no era així. Si l'haguessis conegut com jo el coneixia, abans de tot això... Ja ho sé, tots ho sabem, havia canviat, estava malalt. Segueix, Owen. Ara no t'aturis, Owen. Poques coses més queden per dir. Quan vaig rebutjar aquella làmina repugnant, va reaccionar com un bèstia, dient les 1000 barbaritats. Volia que em despullés. Jo vaig contestar que ja n'havia dit prou de bestieses i que me n'anava, però ell em va barrar el pas amb un revòlver a la mà. No m'apuntava ni a mi ni a ell, només el sacsejava. I jo no sabia si estava carregat o no. Ja no podia més. Ja no em feia gens de llàstima. Vaig intentar apartar-ho del meu camí, però no em va deixar. Em vam lluitar. Vaig estrènyer la mà que aferrava el revòlver i em vaig girar en contra d'ell. I el revòlver es va disparar. Va ser horrible. Horrible. He intentat endavant desoblidar-ho, però... Si només hagués estat ferit, jo m'hagués quedat al seu costat. Crec que sí, malgrat el pànic. Però res. Era mort. Ho comprenem. No parlis més. Aleshores, quan vaig adonar-me del que havia passat, vaig sortir fora presa de pànic i vaig ficar-me dintre el cotxe. Vaig restallar, immòbil, qui sap l'estona. No gosava ni moure. No em va veure ningú, ja era molt tard i aquell indret és tan solitari. Jo estava allà, asseguda dintre el cotxe, tremolosa. La casa estava en calma, en una terrible calma. Jo he viscut aquests instants tantes i tantes vegades. Però no tens la culpa, Owen. I esclar que no en té la culpa. I no direm ni una paraula. Cap de nosaltres. Llàstima que no tots ens ho puguem agafar com tu, amb aquest tarannà d'home de negocis. Jo no m'ho agafo pas amb cap tarannà d'home de negocis. No és cap negoci, això. Val més que sàpigues que per mi no ha estat una sorpresa. Jo ja sabia de bon començament que podia haver estat una cosa així.
Semblava tan clar que era un suïcidi que ningú se li va ocórrer pensar en cap altra cosa. Jo, com a mínim, mai m'ho hauria imaginat. Ni sé com se't podia ocórrer, malgrat saber que algun havia estat amb ell. Ja us he dit que tenia els meus motius. Ja un tercer motiu que encara no us he dit. Vaig ser l'endemà de bon matí allà. La responsable de correus de Falo, l'Usin, va avisar-me per telèfon i vaig arribar allà abans que ningú. Tret del comissari i el doctor. A terra vaig descobrir una cosa que havia passat desapercebuda a la policia local. Quan ningú no em mirava vaig agafar-la i l'he guardada amb mi fins ara. Soc força observador per certes coses. Deixa'm veure. És el vestit que duia aquella nit. Se'm va estripar quan volia despullar-me. Per això ho sabies. Per això ho sabia. Com és que no vas dir res? Jo t'ho diré. No va dir res perquè volia que tothom pensés que en Martin s'havia suïcidat. Així, tots pensaríem que en Martin havia pres els diners. Segurament va ser per això. Lliga en tot el que sabem. Era per una cosa molt més important. Creia que si Olwen havia intervingut en la mort de Martin, devia ser per un motiu semblant i, per tant, no era culpable. La conec molt millor que tots vosaltres, o si més no, així m'ho creia. Vaig refiar-me d'ella. Era de l'única persona que em refiaria. Ella ho sap. He dit ben sovint. No em fa cabal, però és així. No vas deixar traslluir que ho sospitaves. I això et sorprèn. Vaig deixar perdre l'oportunitat de captar la teva atenció, ni que fos per un instant. No podia comportar-me així amb tu. Fins i tot en aquesta època, que ens ha endurit a tots, resta una persona com tu amb la que cal que ens comportem com autèntics cavallers. Per mi, tu ets aquesta persona des de fa molt de temps. Sempre he sabut que si callaves era per en Robert, perquè creies que havia pres els diners i així estaria segur mentre els altres pensessin que havia estat en Martin. I això complicava encara més les coses. Quina vergonya per un cavaller tan romàntic com tu. Calma't, Betty, tu no ho entens. I com vols que ho entengui? Precisament ella. I per què ho dius això amb aquesta cantarella? I per què ho dius, això, amb aquesta cantarella? Vaig estar a punt de venir a confessar-t'ho. Tot hauria estat diferent, però vaig ensopegar un mal moment. Per què? Com va ser? Ja us he dit que vaig estar-me allà dintre el cotxe i qui sap l'estona. Després, quan em vaig asserenar, vaig sentir la necessitat d'anar a explicar-ho a algú. I tu eres la persona que hi havia més a prop. Però aquella nit no vas venir. Sí, que vaig venir. La nit d'aquell dissabte vaig venir al teu xalet. Haurien ser les 11 o no gaire més tard. Vaig deixar el cotxe a l'entrada del camí i vaig seguir a peu fins a la casa. Després me'n vaig entornar tal com havia vingut. Vas venir a peu fins a la casa? Sí, Stanton, no et facis el desentès, sisplau. Vaig anar a peu fins a la casa i el que vaig veure va fer que tornés enrere. Vas venir aquella nit. I des d'aquella nit... Va ser la gota que faltava. Tots els meus sentiments envers les persones han canviat des de llavors. No ho dic només per vosaltres, sinó per totes les persones amb les que em relaciono. Les que venen a l'oficina de la ciutat i les que s'asseuen al meu costat a l'autobús. Tot ve d'aquella nit. Sí. Ja ho sé que és una ximpleria, però no puc fer-hi més. Suposo que haureu descobert que el meu interès pels xavets a ple camp s'ha esvaït. Sí, Betty tot se'n va donar. Què tens? Què és això, Betty? On ets de mentidera, Betty? Només del que has estat tu o qualsevol de vosaltres. Tu no has mentit, Betty. No diguis bestiesa, esclar que ha mentit, ho ha fet amb cos i ànima, és que no ho veus. Amb què? Pregunta-li, Au. Pregunta-li a ella. Ho deixeu en pau, la criatura. Criatura? De què? Aquesta ha estat la vostra equivocació. Vols dir que tu i Stanton... Digues que no és veritat. Això és un absurd.
Com vols que ho sigui? Tu sí que ets un absurd. Robert, jo us vaig veure tots dos aquella nit a la finca de Stanton. Ho sento, Olwen, però en aquest cas amb la teva paraula no en tinc prou. Hi ha d'haver alguna explicació. Ja n'hi ha prou, Kaplan, ja han passat parlat massa aquesta nit. Me'n vaig. D'aquí no se'n va ningú. O sigui, ximple, això no és cosa teva. Vas ben errat, Stanton. Ara és quan de debò és cosa d'en Robert. Espero una resposta, Betty. Què vols que et digui? Eres amb Stanton al seu xalet? Sí. Va ser la seva amant? Sí. Senyor, no sé què faria. Però per què? Per què? Per l'amor de Déu, per què? Com és possible? Com és possible? Com és possible? Ben senzill, perquè no sóc cap criatura. Aquesta nina de porcellana tampoc. Has bruixat en la brutícia i t'has embascat les mans. I ara no saps què fer-ne amb tota aquesta porqueria. Sí, vaig ser amb l'Stanton aquella nit, com tantes d'altres. I et diré una cosa, no n'estic enamorada. Ni em casaria mai amb ell. Però una cosa sí la vaig aconseguir. En Gordon em feia tornar boja. Si hi ha algú aquí que és una criatura, és ell. Pobre. Aquest maleït casament que tant us va emocionar a tots. No en té res de casament. És la farsa més gran que mai us hàgiu pogut tirar a la cara. No és res més que fingiment. Fingiment. I fingiment. La dolça Betty i el ben plantat d'en Gordon, que no fa una altra cosa que somiar amb el seu estimat Martin. I que cada vegada que el veig em fa venir ganes de xisclar. Betty, ja n'hi ha prou. No és culpa meva. Em vaig casar enamorada. I crec que hauria pogut ser meravellós. No hauria mirat mai ningú que no fos ell. Si ell fos quelcom real. Però és com si no existís. Ni em mira. Amor de Déu, Betty, fes el favor de callar! No puc callar. Volien la veritat, doncs la tindran. No he obtingut una altra cosa del meu casament. Que no sigui vergonya ni misèria. Ai, Betty, això no té sentit. Potser si jo hagués estat aquesta nina de porcellana com tots creieu, potser no hauria importat. Però no ho sóc. No sóc cap criatura, tampoc. Sóc una dona. Stanton ha estat l'única persona que ha sabut veure el que hem passat i que m'ha tractat com una dona. No et culparia si hagués estat un enamorament irrefrenable. Però no. Ha estat una història rasa i sòrdida. Una aventura galdosa per la qual me feia falta tantes mentides. Suposo que el nostre amic Stanton és aquell parent famós vingut d'Amèrica, aquell que et feia aquells presents tan delicats, oi? Sí, era ell. Eres tan poc generós amb mi. Malgrat tot el que teníem li hauries donat al teu estimat Martin. No és que jo li importés especialment a Stanton. Per això he intentat obtenir d'ell tot el que he pogut. T'està bé. Els homes que diuen que estan enamorats d'una dona i passen els caps de setmana amb una altra s'ho mereixen tot. Per això vas necessitar les 500 lliures. I vas agafar el xec. Sí, de quina forma tan estranya s'explica tot, oi? La Betty és la culpable de tanta misèria de la mort d'en Martin. Ho veieu? Un altre cop en Martin. Si jo tinc la culpa de tot, tu ets el veritable culpable. Perquè tu ets responsable del que jo he fet. Mai no t'hauries d'haver casat amb mi. Mai! Jo què sabia? Vaig equivocar-me. El que es veu, aquesta és una equivocació típica de la família. No hauràs estat aguantar tant. T'hauria d'haver deixat molt abans de tot això. No hauràs estat dir-ne matrimoni. De la convivència amb un mort. Sí. Sí. Potser sí que estic mort. Fa un any que vaig morir. L'Olwen em va matar. Gordon, això que dius no és just. És una bestiesa i una exageració. Potser t'ho sembli, però és el que penso i és el que sento, Olwen. Jo he començat tot això, oi? Doncs jo ho acabaré. He de dir-te una cosa, Betty.
Jo t'adorava, Betty. Suposo que te n'havies adonat. Si diu que no, és que és una hipòcrita. Estic parlant amb la Betty. Deixa't d'estar ni que sigui per un minut. Vas adonar-te'n dels meus sentiments? Sí, però tant se me'n donava. Sí, esclar. Ves, a tu què se te'n donava? El que passa és que tu no estaves enamorat de mi. No em coneixies. Adoraves una persona inventada per tu, que se m'assemblava. I no és el mateix. Tampoc vaig fer gran cosa per intentar-ho. No podia, saps? Perquè creia que tu i Gordon éreu prou feliços els dos. Sí, era una bona comèdia, oi? Molt bona. Què hagués passat? Maleït siga! Si haguéssim continuat fingint que érem feliços! Res. No. Si haguéssim sabut fingir el temps suficient. Crec que al final hauríem arribat a ser feliços. A vegades això funciona! Mai. Sí que passa. D'aquí que tot això hagi estat un desencert. L'autèntica veritat és tan profunda que no s'hi arriba per aquest camí. I aquesta mitja veritat només serveix per fer-ho tot malbé. No resulta civilitzada. I estic d'acord. I estàs d'acord, tu? No et crec simpàtic, oi, Kaplan? Tu simpàtic? Tant de bo no et tornés a veure, Stan. Ets un estafador, un mentider i un seductor basti galdós. Tu, un beneit, Kaplan. Sembles ferm, però no ho ets. Tens molts punts de semblança amb el boig del teu germà. No et veus en cor d'enfrontar-te amb la realitat. Has estat vivint sempre als llibres. I ara aquesta nit, amb tot el que ha sortit, te n'has donat compte i has començat a muntar-te un infern a la teva vida on aixoplugar-te. Fora! Fora d'aquí ara mateix! Fora! Bona nit, Orwell. Em sap molt de greu. A mi també. Bona nit. Bona nit, Frida. Bona nit. Vosaltres també veniu, suposo. No pas amb tu, si no et sap greu. I recorda que deus 500 lliures a l'empresa i la teva dimissió. Això és el que em proposes? Sí, això és el que em proposo. Te'n penediràs. Bona nit. No? No cal que m'acompanyeu. Sé el camí. T'has precipitat, Gordon. Tot i els seus defectes, Stanton és un expert de la feina. Si se'n va, l'empresa se'n ressentirà. Ho sento. No hi podia fer res. I tampoc podia continuar treballant amb ell després de tot això. I si l'empresa se'n ressent, que se'n ressenti. No et preocupis. L'empresa no se'n ressentirà. L'empresa s'ha esbotzat per tots cantons. Bestieses. De debò? A mi no m'ho sembla. Bé, estimada Betty, què et sembla si tornem a la nostra llar feliç? Al nostre niuet d'amor? Ja n'hi ha prou, Gordon. Us acompanyo. Adéu. Per què em mires d'aquesta manera? No era tu a qui deia adéu. No et conec. No t'he conegut mai, es veu. Li deia adéu això. Res més. No beguis més aquesta nit, si et plau, Robert. Comprenc el que sents, però això no solucionarà res, de debò. Tant me fa. No tinc escapatòria. No suporto veure't d'aquesta manera, Robert. No saps el mal que em fas. Ho sento, Elwood. Ets l'única que no t'has embascat amb aquesta història. Sembla estrany que hagis pogut tenir per mi aquests sentiments durant tant de temps. Sí, tant de temps. Sí, ho comprenc. A mi, en canvi, se m'ha acabat de cop. Alguna cosa se m'ha trencat aquí dintre. Demà no et semblarà tan terrible, res ho és. Demà tot això no serà millor que avui, Olwen.
Frida t'ajudarà. Després de tot, ella t'estima. No m'estima. No és que li faci fàstic a totes hores, però a vegades m'avorreix. I avui ho he vist ben clar. M'avorreix perquè sóc en Robert Kaplan i no en Martin, perquè ell és mort i jo sóc viu. Potser canviaran els seus sentiments després d'aquesta nit. Potser. No canvia amb facilitat, veig-ho aquí. I a més, ara tant se m'endona. Ja ho veus. Si canvia com si no, ara tant se m'endona. Robert, fa temps que no hi ha res al món que jo no fes per tu. Jo fugiria amb tu ara mateix si tu volguessis. T'ho agraeixo enormement, Olga. Però no passa res. No passa res aquí dintre. Això és el més terrible i cruel de tot. No passa res. Tot és buit. Buit per dintre. Ja sé que no és la cosa més adient per dir en aquest moment, però el cas és que tinc gana. Què me'n dius, Owen? I tu, Robert? O és que has begut una mica massa? Sí. He begut una mica massa. Ha estat una ximpleria. Sí. És el que tu volies, oi? Ho volia i ho tinc. Dubto si no t'hauria afectat tant, de no ser per allò de la Betty. No m'estranya de tu que ho pensis, ja ho veus. Quan més i més brutícia anava sonant en tot això, més i més m'aferrava els meus sentiments per Betty, que venia a ser la visió de tot el que de bell i adorable hi ha a la vida. Fa molt de temps que me'n vaig adonar dels teus romàntics sentiments per ella. I quan vaig assabentar-me de les seves relacions amb Stanton, vaig estar a punt de descobrir-t'ho. No em sap gens de greu no haver-ho sabut fins ara. Doncs te n'hauria de saber. Per què? És ben simple voler viure enganyat. I tu i en Martin què? No era cap engany. Jo ho sabia tot, o quasi bé tot, del que hi feia. Jo no estava enamorada d'un ésser inexistent, inventat per mi. Jo diria que sí. Em sembla que tothom ho fa. Ho veus? No és tan horrible. Sempre hi ets a temps a crear-te un altre ésser ideal de qui enamorar-te. No es pot, veig-ho aquí. Tens el poder de crear. Se t'acaba la matèria en la que mollejaves formoses il·lusions, com si de sobte una glàndula deixés de funcionar. Et caldrà aprendre a viure sense il·lusions. No pot ser, no pas jo. He arribat a la vida massa aviat. Pot molt bé ser que sorgeixi una nova generació capaç de viure sense il·lusions. Jo no puc, sempre he viscut entre il·lusions. Tu, sí. Sí, i què? M'han donat coratge i esperança, m'han ajudat a viure. Potser són coses que les hauria d'haver pres de la meva fe en la vida. Però jo no en tinc cap de fe. Ni cap religió. Només aquesta finca on visc i prou. I unes quantes glàndules, i unes maleïdes secrecions, i uns nervis per anar fent. I no em semblava pas massa dolent, no. Tenia les meves petites il·lusions, sabeu? Doncs per què no les deixaves estar, doncs? En comptes de posar-te a cridar tota la nit com un beneit, Perquè és el que soc, perquè és el que soc, un beneit. Stanton té raó. Aquesta és la resposta. Hauria de fer com les criatures, furgar i furgar en el foc fins a cremar-me. Aquest vespre encara hi havia coses que m'empenyien a viure. Un bon record d'en Martin, una dona que encara que no estés enamorada de mi, com a mínim, es portava bé amb mi. Uns companys a qui estimava i respectava, i una dona a la que podia idealitzar. En canvi, ara... Prou, Robert, prou, ja ho sabem. No, no ho sabeu, no podeu saber-ho. De la mateixa manera que jo, no us estaríeu aquí, així, amb aquest posat, com si discutíssim el resultat d'una partida de bridge. Frida, no podries. Que no te n'adones? Ja no vivim al mateix món. El meu germà era un obsè i un boig. Callaràs d'una vegada? I la meva dona li anava al darrere, i l'adorava. I un dels meus companys és un mentider trampós i lladre, i l'altre ni Déu sap el que és. Una mena de jovenet pervertit i histèric. I la noieta? La noieta és una gata famolenca que va per les teulades. Robert, és horrible. Demà tot serà diferent. Demà. No us dic que no tinc escapatòria? Demà. Jo no hi vull arribar demà. Té un revòlver a l'habitació? Robert, no! No! No passarà, no pot ser!
aquell home estigués tan enfurismat. El marit, vull dir. Escolteu-los. Els homes. Segur que riuen d'alguna cosa ben indecent. Ui, no, tafaneries i prou. No hi ha res que els agradi més. Jo crec que en són de tafaners. Amb això que els tres ara són dirigents d'empresa, estan ben divertits. Ai, és que tots vostès formen un grupet perfecte. Un grupet perfecte, quin fàstic. Res, de fàstic res. Aquí s'hi està molt bé, tot tan ben decorat. Sí, bastant bufó. Ara que tots plegats deuen enyorar molt el seu cunyat, suposo. Vivien vostès, oi? Vol dir el germà d'en Robert. En Martin. Oh, ja l'he feta. Ha estat una relliscada, oi? No, res d'això. Va ser un mal moment, però ara ja ha passat. En Martin es va disparar un tret. Oh, Déu meu, comprenc la cosa. Era molt ben plantat, oi que sí? Sí, molt ben plantat. Qui és el ben plantat? Tu segur que no, Charles. Segurament parlaven de mi estant, doncs. Ai, Betty, com has permès que parlessin de mi en un to tan adelerat? No et fa vergonya, menuda? Ai, estimat, em sembla que la tafaneria masculina i el brandi t'han engrescat massa. Em sap greu haver fet tard, Frida. Ha estat per culpa del poca vergonya del teu germanet. Quina n'ha fet ara? Volien passar-se tot l'original de la novel·la de Sònia Williams. I li hauria pogut fer mal. Vostès, els novel·listes, sempre són motiu de conversa. Ja ho veu, senyoreta Monroe? Sí, ja ho veig. Ai, precisament ara els deia que tots vostès formen un grupet perfecte. Han estat molt de sort. No tot ho ha fet la sort, senyora Mowbray. El que passa, sap, és que som gent de bon tarannà. Oh, tret de la Betty. És tota una petita salvatge. Però és que en Gordon no l'ha sacsejada prou encara. Ho veu, senyoreta Peel? El senyor Stanton és l'autèntic súbdit. Però li falta alguna cosa per lligar del tot amb aquest conjunt, no li sembla? Vejam quins guirigats ronden l'aire d'aquesta nit. Algú m'ho sap dir? Oh, no, Gordon, no el tornis a engegar. Tot just l'acabem de pagar. I què heu sentit? L'últim capítol d'una novel·la radiofònica. Es deia La bèstia dormida. Per què? Oh, no ho hem acabat d'entendre. Tractava de no sé què, d'unes mentides i d'un home que es dispara un tret. Veu que són divertits, aquesta nit. Sí, sabeu? Em sembla que ja he descobert el sentit d'aquesta història. La bèstia dormida era la veritat. I l'home, el marit que s'entesta a buscar-la. Tenia tot el dret de buscar-la. Vols dir? No ho sé pas. Em sembla que dir la veritat és si fa o no fa tan saludable com passar un revolt perillós a 100 per hora. Sí, i a la vida n'hi ha molts revolts perillosos, oi, Charles? Pot ser molt bé que n'hi hagi, si és sabut escollir el camí adient. Canviant de conversa, què voleu veure? Les begudes, Robert, i cigarretes? Aquí no n'hi ha. Aquí sí. Senyora Mowbray? Oi, no, cigarretes Oh, no. una cigarreta. Ai, ja l'havia vist, aquesta capsa. Fa una musiqueta, oi? Ai, a veure si me'n recordo. Sí, toca aquell balset, oi que sí? Escolteu un moment. Ui, m'agrada molt aquesta cançó. Com se'n diu? Tornem a començar. Què diu? Tornem a començar? Oh, no! Val més que no tornem a començar.